insípida, avorrida i absent de joc. Així es pot definir la primera part disputada entre el Gavà i l'Alacant. En algunes jugades aïllades, el gavanenc Edgar Hernández va provar de sorprendre Marcos, mentre que l'única ocasió de l'equip blaugrana seria aquesta internada que Quino no va poder acabar de resoldre. La resta, pilotades llargues i multitud de faltes tàctiques que l'àrbitre va acompanyar amb fins a 6 targetes grogues. Molt diferent va ser la segona part de l'enfrontament. El Gavà va dominar i no va trigar en crear perill. En el minut 57, Céspedes va aprofitar una contra per forçar un servei de cantonada i en el 68, Serramitja col·locava l'esfèric a l'escaire, massa fluix per això i fàcil per Alberto. No va faltar tampoc una de les habituals volades de Marcos, que de moment va impedir que l'Alacant s'avancés al marcador. De moment, perquè en una jugada molt desafortunada, el porter del Gavà no va poder fer res per aturar una pilota rebotada i impedir el 0-1 en el minut 75. Gol en pròpia porta d'un defensor blaugrana i decepció a la bòbila. Però ennuvolat com estava el dia i mig plovent, el sol va sortir uns instants per afavorir els de Jaume Bonet. En aquesta jugada, l'àrbitre assenyalava penal per mans d'Ivonne Gutiérrez i el Gavà disposava de la possibilitat d'empatar el partit. Els nervis, però, van trair Dani Guerrero, que a falta de 8 minuts pel final del maig va enviar la pilota als núvols. Les posteriors ocasions d'empatar el partit serien infructuoses. Cuando tú eres superior y sobre todo generando ocasiones tienes que convertirlas porque si no luego el partido en cualquier detalle se te puede ir, ¿no? Afortunadamente no ha sido así, hemos podido sacar 3 puntos importantes, pero bueno, estos partidos hay que sudarlos. Yo tenía claro que el Gavà había cambiado mucho y lo ha demostrado, ¿no? Es un rival difícil que si no aciertas en tu momento luego puedes sufrir, ¿no? Avui no es mereixien perdre ni molt menys i el que et sap greu és això, no? Que l'esforç, perquè avui ha sigut un partit intens des del punt de vista tàctic molt bo i crec que el Gavà no mereixia perdre, és que no mereixia perdre de cap manera perquè l'esforç dels dos equips, perquè s'enfrontava amb un molt bon equip, crec que almenys mereixíem un empat. Ya más desgracia no podemos tener, ¿sabes? El equipo yo creo que ha estado bien, incluso hemos llevado el ritmo del juego nosotros y nada, una jugada desafortunada, 0-1 y tenemos el penalti y lo fallamos, que eso bueno, nos puede pasar a todos, pero que más cosas ja no nos pueden passar. Després d'aquesta derrota i de la sorprenent victòria del València-Mestalla al camp del Mallorca B, l'equip blaugrana torna a ocupar el darrer lloc de la classificació. Guanyar la propera jornada al camp del Vilajoiosa serà pràcticament obligatori pels homes de Jaume Bonet.